Aquesta ciutat està basada fonamentalment en el muntatge de motors de cotxe i d'avions i també la manufactura del bronze. Sí, i les refineries de petroli. El cor de la ciutat vella s'omple amb petites quadrícules, on hi ha cases fetes de maons de color vermell que no s'alcen més de 3 pisos. Encara en el centre hi podem veure 2 parcs on s'hi passa... Пойми меня, пойми, что безнадежно я скажу. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому... Allà, atrapat una roda en els riels del tramvia, senyor Nureyev. Tots vam sortir menys ell. Tu sabràs entendre aquest home sensible. Tu ets rus, Víctor. Tu sabràs entendre'n sense jutjar-me. Rudolf Nureyev va morir el 6 de gener i va ser enterrat el 12.